aquesta jornada internacional diuen que el lema és l'equitat, no? Doncs jo, per referir-me a l'equitat, només diré que la primera cooperativa que es creu o que consta com a primera cooperativa els dia els equitatius pioners de Roig Dalt, no? Equitat i població. L'equitat ha estat un dels signes inequívocs del moviment cooperatiu des dels seus inicis. Gràcies a la creació de cooperatives, persones de tot el món han pogut escollir un model democràtic de negoci per fomentar l'equitat. Hi ha molts valors de l'empresa cooperativa que clarament haurien de ser més replicats en el món de l'empresa més tradicional. Un bon moment per un ajornament cooperatiu. Entendre que l'aportació d'igualtat i equitat és efectivament una aportació de valor, però també genera iniciativa, creació de capacitats i aportació al propi relat econòmic. Hem fet un estudi per la Direcció General d'Economia Social i Cooperativa que el que ens dona és una informació de que l'economia social i cooperativa està aquí per quedar-se i que està en un moment extremadament vital i extremadament de creixement. Porto al voltant de 15 anys treballant en el món cooperatiu i l'experiència cooperativa que tinc a Consum és que nosaltres promovem dins de casa la igualtat d'oportunitats i la conciliació. Treballant per la igualtat d'oportunitats a nivell d'educació amb totes les persones, les petites i grans, per aconseguir el seu desenvolupament integral i holístic tant a nivell individual com col·lectivament. Animo a totes les empreses, a totes les persones que tinguin ganes d'emprendre, que tirin endavant amb un projecte cooperatiu que segur que arribarà molt més lluny que si anessin elles soles. Les experiències cooperatives que s'han posat de manifest demostren que el cooperativisme és un model empresarial que no només té un passat molt positiu, sinó sobretot té un present i un futur amb moltes potencialitats. Els principis i els valors del cooperativisme són segurament principis que han d'impregnar el model empresarial del segle XXI.